Benvinguts al 15è Radiocampus de l'agrupació musical. Nosaltres som Mireia, Marcos, Sergi, Javier i Mia, i jo. Passem amb Sergi amb les notícies. Hola, sóc Sergi i vos vaig a dir l'oratge. Avui farà sol i teniu que portar gorra i beure molta aigua. Adeu. Ara vos passe amb Marcos. Bon dia, jo sóc Marcos i vaig a fer-vos la recomanació d'una cançó d'avui. I havien recomanat Mediterrània, però com ja l'hem sentit moltes voltes, Xavi, fica tu el que vulguis. Pues com tenim esta alegria i esta son, pues mirem. Ara passem amb Mia, amb el consell del dia. El consell del dia d'avui és que vos teniu que fer una piscina a la vostra casa i venir a l'agrupació. Et recomanem la fumiga perquè hi ha que defendre la llengua valenciana. Ara passem amb l'entrevista. Ara passem a l'entrevista a Tanyo. Instrument que voldries tocar que encara no saps. A mi l'instrument que més m'agradaria tocar és la trompa. Per pujar dalt del castell i fer... Cantes en la dutxa? Què sols cantar? Més que cantar, el que faig en la dutxa és xiular. Quan cantes, quan estic cagant. Això ho dia Montserrat Cavaller. Quan fas força, cantes millor. Si fores un instrument, quin series i per què? Si fos un instrument, quin seria i per què? Si fos un instrument, a mi m'agradaria ser l'harmònica. Perquè cap en la butxaca i fa molta festa. Country. No sé, és un instrument que és molt versàtil. Per estiu, portar una harmònica és prou guai. Què prefereixes, una classe sense instruments o sense alumnes? Una classe en instruments, en alumnes i sense el mestre. Barça o Madrid? Real Betis Balompié. Bueno, y el San Rafael también, si me apretes. Hasta así la entrevista de David. Sou uns cracs. Adeu. I recordeu, en estiu tot el món viu i així les tomates estan barates. Gourmet, qualitat gourmet d'Ontinyent, quilòmetre zero, les alqueries. ¿Cuál es el animal más antiguo? La cebra, porque estaba en blanco y negro. ¿Cómo se dice pañuelo en japonés? Sakamoko. ¿Qué hace una abeja en el gimnasio? Zumba. Papá, ¿qué se siente tener un hijo tan guapo? No sé, hijo, pregúntale a tu abuelo. I bueno, hasta així ha arribat el Radio Campus 15 en son i en una despedida ja quasi del campus. Així que vos diem adiós des de part de tots.